Qualsevol obra suposa un autèntic trasbals allà on es fan els treballs, i si l'indret d'obres és una artèria concorreguda d'una ciutat, encara més. Això és el que està passant al carrer Migdia de Girona. L'Ajuntament va començar unes obres de reforma aquest estiu que, durant la seva execució, ha portat de corcoll sobretot als comerciants del sector. Quan va ploure se va inundar aquesta part de Lorenzana, quan se va obrir via peatonal per Nadal ni se va comunicar que el carrer estaria obert peatonalment. Unes molèsties que han fet baixar el nombre de clients del sector i, és clar, a menys caixa, menys guanys. Una situació que a crisi inclosa aixeca pors. Clar que no s'estan perjudicant, perquè les que som empleades tenim por de perdre el nostre puesto de treball, perquè si no estan les ventes, l'amo tancarà la botiga o vindrà ell. A l'espera que les obres avancin, una altra de les preocupacions que aquests dies s'han sentit a la zona és si es complirà o no amb el calendari previst. En aquest sentit, el consistori afirma que sí. Les obres estan funcionant al ritme que ja estava previst i ara han de fer l'acondicionament de la rotonda, perquè hi ha molta gent que està preocupada si es farà la rotonda allà a la plaça Marquès Rubalcaba, la del Lleó. Sí que hi haurà aquesta rotonda. Un cop acabats els treballs, la intenció és que l'aspecte del carrer Migdia sigui el d'un bulevard que convidi a passejar i també a fer compres.